Nada, per quatre grups parlamentaris d'esta cambra encara estem esperant que el Partit Popular la signe. Bueno, votarem a favor de la validació d'aquest decret llei. Un instrument que ben gestionat és fonamental per a otorgar garanties per a pimes i autònoms puguen tindre accés al crèdit. Disculpen perquè he viscut a l'UCEMA, tinc camins detinguts i m'he emocionat en aquest cas. Però bé, el tema que tractem. Crec que hi ha que ficar en valor dos actors que formen part de la Societat de Garanties Recíproques. Una són els actors, els socis participants, que són aquells xicotets empresaris, aquells autònoms que acudixen a la Societat de Garanties Recíproques per a obtindre aquests avals, per a poder obtindre accés al crèdit. És gent que no té experiència moltes vegades ni formació financera i per això existeixen els socis protectors. Els socis protectors que són els encarregats de controlar, de velar que aquestes operacions tinguin un risc no molt elevat, que a més aquests actors velen perquè es promogui un model productiu en el que es promogui la innovació, els emprenedors, aspectes socials. Però clar, quan vegem que en l'època del Partit Popular aquests actors que moltes vegades, que normalment són administracions públiques i també entitats financeres, era la Generalitat Valenciana, era Bancaja, era CAM, quan el model productiu que ells promovien era un model basat en la construcció, quan veiem que no n'hi havia cap control ex-ante en la Societat de Garanties Recíproques, quan veiem que no n'hi havia ratings, és a dir, no n'hi havia avaluació de riscos de les propostes d'avaluacions per als crèdits que allí es feien, doncs quan vegem que aquests són els socis protectors, doncs recorden vostès el del llop cuidant a les gallines? Per això, això és el que han patit en aquesta comunitat valenciana i això és el que ha patit la Societat de Garanties Recíproques i això és el que ens ha portat al PUFO i als quasi 400 milions de deute que tindrem que pagar els valencians i les valencianes. En definitiva, ara sabem els resultats. Per això aprovem i avalem aquest decret llei per a poder fer aquesta reestructuració, donar liquidesa, poder rescatar aquesta entitat que considerem que és necessària i perquè aquesta entitat no es convertisca en una entitat que sociabilitzi les pèrdues d'aquestes inversions riscoses que al final beneficiaven a interessos privats d'una minoria, sinó que siguin beneficioses per a una majoria i per a tota la societat valenciana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Torres.